Hola, amants de l'art. Quan algú comença a estudiar història de l'art o bé un grau com el de Belles Arts o similar, se sol formular un seguit de preguntes, moltes d'elles relacionades amb la idea mateixa d'artista, com per exemple, quina és la diferència entre un artista i un ciutadà comú, o bé, es pot aprendre l'art? Aquestes preguntes en porten d'altres d'implícites com ara, què és un artista? I en què es reconeix que algú és un artista? Els productors d'imatges i, sobretot, els pintors i els escultors no han ocupat sempre el mateix lloc en la societat. Aquest ha canviat molt al llarg dels segles, sigui quin sigui l'angle des del qual es consideri, o bé condicions de treball, estatus jurídic, marc institucional, posició jeràrquica, categoria social, riquesa, mode de vida, representació que ells mateixos i els altres fan de la seva posició, etc, etc. En referim, doncs, no només a la dimensió real de les condicions materials d'exercici de l'activitat, sinó també a la dimensió imaginària de les representacions que s'hi associen, i entre elles la dimensió simbòlica dels significats que pot tenir el terme d'artista mateix. Un artista és algú que diu de si mateix que és un artista o és algú de qui els altres diuen que és un artista? Però, i qui són els altres? Són els altres artistes o la gent del seu poble qui creu que és un artista? Qui té el dret de dir d'algú que és un artista? Un títol acadèmic? La crítica? El col·leccionista? És el comerciant de quadres? És el públic, el gran públic o el petit públic dels coneixedors? Si fem un paral·lelisme amb el món dels hackers, el hacker és algú de qui els altres hackers diuen que és un hacker, podríem afirmar d'entrada que artista és algú de qui els artistes diuen que és un artista, o bé és algú que juga al joc de l'art. Analitzar la definició, funció, reconeixement i sistema de treball dels artistes al llarg de la història és l'eix sobre el qual es construeix el guió d'aquests vídeos. També sorgeixen preguntes del tipus per què i com s'esdevé artista i què produeix la vocació de ser artista. Però n'hi ha altres que no tenen tant a veure amb l'artista, però sí amb la seva relació amb l'art. Ens podem preguntar, per exemple, qui té raó quan es tracta de dir el que està bé en matèria d'art i en matèria d'artista? L'artista mateix? Els crítics? El col·leccionista? O la gent, és a dir, el públic? En definitiva, ens estem demanant qui té dret a jutjar en matèria d'art. I aquesta qüestió també té la seva contra. Pot l'artista imposar el seu gust? Pot impedir que una obra sigui retocada, traslladada o destruïda? Qui forma el valor de l'art i, en particular, del contemporani? I qui decideix quins seran els jutges i qui o què els atorga la legitimitat? Posem un exemple. Quan un metge redacta un certificat de malaltia, qui certifica el que certifica? La facultat que li ha concedit un diploma? De regressió en regressió, arribaríem a l'Estat. I és, en darrera instància, aquest o alguna de les seves institucions burocràtiques les que resolen els conflictes quan sorgeixen, tant en l'àmbit de títols com de resolucions sobre una obra. I també està bé, a l'inici d'aquests estudis, preguntar-se per a què cal una matèria d'història de l'art, què s'hi ha d'ensenyar. En d'altres paraules, com hem dit, l'art pot i ha d'ensenyar-se? A quina escola varen anar els pintors o pintores del Paleolític que ompliren les parets de les coves d'animals i cignes? En quines aules es varen formar els artistes neolítics? Al segle XXI encara hi ha qui creu en el geni, i recordem que la paraula geni no té femení, en la transmissió hereditària del do artístic, en el fet que es neix artista. Els mites que hi ha sobre l'art, l'artista, la creativitat i el gust dificulten enormement la construcció d'un discurs sobre el món de l'art. A més, no hem de perdre de vista que, sovint, en els estudis d'art s'estimula els estudiants perquè s'interessin per l'art contemporani, un art que, precisament, s'ha constituït contra l'academicisme
i les normes artístiques. Com ensenyar, doncs, allò que va precisament contra el cànon? Un altre grup de preguntes tenen relació amb el futur professional. Hi ha un futur per a la pintura o l'escultura? El recurs de les tecnologies digitals és una simple moda? Per una altra banda, l'artista pot o ha de tenir un paper polític. L'art, com sovint s'ha dit, conté un potencial revolucionari, és alliberador? La resposta a aquestes i d'altres qüestions similars per part dels estudiants d'un grau d'arts pot presentar potser un cert biaix. Per què? S'ha dit molt que, en certa manera, la religió de l'art ha pres el lloc de la religió en les societats occidentals contemporànies i que els museus actuals han suplantat les antigues esglésies. Si seguim aquest símil, igual que els que ingressen en un seminari són creients, els que ingressen a l'escola o es formen els sacerdots de l'art també són creients i estan, doncs, predisposats a valorar com a objecte artístic tot un seguit d'artefactes als quals la majoria de mortals negarien la qualitat d'artístics. Cal tenir present que hi ha qui continua tenint una visió eròtica dels nus o una visió religiosa de la pietà o dels crucifixos. Només cal recordar les processons de Setmana Santa. Podem citar l'exemple de la recerca feta per Pierre Bourdieu el 1994 a l'església de Santa Maria Novella de Florència, on conviuen obres davant les quals les dones del poble s'aturen per a resar perquè responen a les seves expectatives religioses, mentre que els turistes i experts en art passen sense veure-les, ignorant-les i, per contra, s'aturen i admiren les obres canòniques de l'art consagrat, les que surten a les guies i als llibres i revistes. Cada col·lectiu ret culte a la seva manera a diferents imatges. En entrar als museus o en aquestes esglésies convertides en quasi museus, l'obra sagrada perd el seu estatut d'imatge religiosa que reclama la reverència religiosa, la genuflexió, el ciri, i apel·la a aquesta altra forma de pietat que és el culte de l'art, menys per a les dones del poble que li continuen resant. El concepte modern d'art data del segle XVIII, època en què l'antiga idea funcional d'art es va descompondre en dues categories, art i artesania. L'art, entès de manera general, és una invenció europea que amb prou feines té 200 anys. Amb anterioritat es tenia un sistema de l'art més utilitari, que va durar uns 2.000 anys, i quan aquesta invenció desaparegui, amb tota seguretat, li seguirà un tercer sistema de les arts. La noció d'art deriva del llatí ars i del grec techné, termes que fan referència a qualsevol habilitat humana. Quan parlem de la medicina com a art o de l'art culinari, fem servir el concepte en un sentit que s'aproxima a l'antic. Va ser el segle XVIII quan es va establir una distinció decisiva en el concepte tradicional d'art. Després de significar durant 2.000 anys tota activitat humana realitzada amb habilitat i gràcia, el concepte es va descompondre en la nova categoria de les belles arts, poesia, pintura, arquitectura, música, en oposició a l'artesania i les arts populars, fabricar sabates, brodar, contar contes, cantar cançons populars, etc. A partir d'aquesta època es va començar a parlar de belles arts, matèria d'inspiració i de geni, i per això mateix objecte d'un gaudi específic intervingut per un plaer refinat, mentre que les artesanies i les arts populars van passar a ser pràctiques que mostren l'habilitat de l'artífex en l'aplicació de certes regles i les seves obres, i a més són concebudes merament per ser utilitzades o per entretenir el públic. Amb anterioritat al segle XVIII, els temes artista i artesà s'usaven indistintament i la paraula artista s'aplicava no només als pintors i als compositors, sinó també als sabaters i als ferrers,
els alquimistes i els estudiants de les arts liberals. No existien artistes ni artesans en el sentit modern d'aquests termes, sinó artesans artistes que construïen els poemes o les pintures, els rellotges i les cadires, d'acord amb una terne o arts, és a dir, una art artesania. Però a finals del segle XVIII, artista i artesà es van convertir en termes oposats. Artista va venir a voler dir creador d'obres d'art, mentre que artesà va significar simple faedor d'una cosa útil o entretinguda, i es va començar a distingir entre estètica i gust. Avui dia, si preguntem «és realment art?», ja no volem dir «és un producte humà o natural», sinó «pertany a la prestigiosa categoria de l'art vell?». Per tal de mirar de respondre alguna de les preguntes que s'han formulat, es proposa fer un recorregut per la figura de l'artista des de la prehistòria fins a l'actualitat. I en aquest primer vídeo ens centrarem en els períodes antic i medieval. I comencem per l'artista del Plistocè. El sentit comú sol considerar que l'art és una realitat present a totes les cultures i a tots els temps pel cap baix des de l'Homo sapiens. Certament, d'imatges, és a dir, pintures, dibuixos, talles, gravats, etc., n'hi ha hagut des de la prehistòria, com fan palès les pintures parietals i les mal anomenades Venus. Però quin tipus de competència reflectia aquesta manera de representar figures o de plegar formes acolorides? Es tractava només de tècnica, de saber fer, d'ordre artesanal reservat a alguns especialistes? Eren part d'un ritual? Tenien un contingut simbòlic? O podem parlar de competència artística tal com l'entenem actualment? En definitiva, sempre hi ha hagut imatges, però hi ha hagut sempre obres d'art i, per tant, artistes? Una pintura o una escultura no és forçosament una obra d'art des de la mirada dels seus contemporanis, i menys encara el seu autor és forçosament un artista. En funció de què s'entengui per art, hom sol afirmar que l'iniciador de l'art és l'Homo sapiens, tot i que no sabem si els neandertals tenien la capacitat de fer-ne i no la varen utilitzar, o simplement ha desaparegut com a conseqüència de materials peribles. A més, els primers sapiens varen aparèixer cap al 200.000 a l'Àfrica i al Pròxim Orient, i no van confeccionar de manera generalitzada res de semblant a una expressió artística fins força desenes de milers d'anys després. Recordem que les pintures d'Altamira es daten cap al 15.000 abans de la nostra era. A partir d'aquí, s'ha considerat que l'art comença amb aquesta forma d'art espectacular apareguda de sobte a Europa fa uns 35.000 anys. Però com i per què s'inicia el que podem anomenar producció artística? En primer lloc, segons l'opinió de Henri Breuil, del 1960, l'home de Cromanyó esdevingué artista descobrint accidentalment el poder de figuració de fenòmens naturals, com ara les pedres figures, les formes rocoses naturals, els fòssils, les petjades animals i humanes, marques digitals, senyals de descarnament als ossos. Segons ell, el gust per la imitació seria el fonament de les realitzacions artístiques. En segon lloc, per a alguns, l'art hauria nascut d'una mutació genètica que hauria fet que l'homo desenvolupés la capacitat de simbolització. Tercer lloc, els partidaris de la psicologia evolutiva proposen una teoria segons la qual la creativitat dels humans de principis del Paleolític superior estaria vinculada a l'aparició de noves capacitats cognitives que permetrien el pas d'una intel·ligència sectorial o especialitzada a una intel·ligència generalitzada. Segons aquesta teoria, l'origen de l'art acompanyaria el desenvolupament del llenguatge articulat. I en quart lloc, David Louis Williams, professor emèrit d'arqueologia cognitiva
a la Universitat de Wewatram a Johannesburg, associa el naixement de l'art al de la consciència, que concep com un contínuum de la consciència racional a la consciència alterada. I només l'Homo sapiens, amb el seu cervell perfeccionat, dominaria tot l'espectre de la consciència de l'estat de vigília al del somni, passant pels somnis, els fantasmes i tota la imatgeria al·lucinatòria, artificial o natural. Segons ell, els orígens de l'art estarien vinculats a les alteracions de la consciència i al xamanisme, que correspondria a una necessitat universal de donar un sentit als estats alterats de la consciència, que és en l'origen de totes les formes religioses posteriors. El punt de vista clàssic sobre l'aparició de l'art subratlla sistemàticament la ineptitud intel·lectual i simbòlica dels humans anteriors als sapiens en sentit ampli. Atès que l'argumentació bàsica sobre l'origen de l'expressió artística és més una creença que un conjunt de proves empíriques. Si els neandertals i l'Homo erectus eren incapaços de fer produccions artístiques, és perquè, diuen, el seu llenguatge no estava prou evolucionat i perquè no havien assolit l'estadi psíquic que permet el desenvolupament de creences màgico-religioses. Observem com tot el que fa referència a l'art del Plistocè és ple de paraules que remeten a la religió: ritual, màgia, santuari, creació, culte... Actualment, ja quasi ningú no fa començar la producció artística amb l'Homo sapiens, atès que sembla demostrada l'existència d'un art dels neandertals. De fet, i en funció del que s'entengui per art, l'origen d'aquest es pot fer remuntar a l'Homo heidelbergensis. No és un objecte artístic el bifaç de quarsita d'Atapuerca anomenat Excalibur? En el fons, la majoria de concepcions estan basades en la idea de progrés. No només l'art és considerat en ell mateix un progrés, sinó que la seva evolució interna només pot estar fonamentada en el concepte de progrés. L'art emergiria en el Paleolític Superior. Es desenvoluparia de seguida segons el ritme habitual del creixement, passant de la infantesa a la maduresa i després a la decadència, anant de les formes simples a les formes complexes, de l'esquematisme i de l'abstracció balbotejant a un naturalisme triomfant, per acabar, al final del Paleolític Superior, després d'un recorregut de 25 mil·lennis, en una regressió marcada per un esquematisme cada vegada més elemental i fins a desembocar en la mort de l'art rupestre a Europa Occidental fa uns 10.000 anys. Aquestes perspectives contenen certes idees implícites. Amb matisos etnocèntrics, l'art progrés, figuratiu i naturalista, palesa que la supremacia de l'home modern occidental i el bressol de l'art no pot ser altre que Europa. D'altra banda, només és art la figuració espectacular i la representació del món real o imaginari. Així, l'art paleolític confirmaria que, des del seu origen, la funció primera de l'art seria representar la realitat. Per això posa l'accent en l'aspecte més espectacular de l'art de les coves i les figuracions animals i tendeix a eclipsar els motius indeterminats i els signes, certament menys impressionants, però molt més presents i nombrosos. Osques en un os, cúpules damunt d'una pedra, ús de colorants, cops precisos per elaborar un bifaç, entramat d'ossos de mamut formant la base d'una cabana, signes abstractes, bulbes. Per què no són o no s'estudien com a comportaments artístics? L'interès per estudiar els orígens de l'art és doble. D'una banda, pot ajudar a aclarir una mica la gran diversitat de teories al voltant de què és l'art i per a què és. I de l'altra, perquè és també una manera d'estudiar allò que ens fa humans. Ara bé, qui pintava? Qui eren aquests primers artistes? Les pintures prehistòriques varen ser fetes per homes o per dones? Curiosament,
Per defecte, ens imaginem que aquestes pintures o escultures van fer-les homes. Per contra, l'estudi de les diverses traces de mans trobades al costat de les pintures rupestres seria una prova que els artistes eren més aviat dones. Prenem les empremtes de mans en negatiu de la cova de Peigmerle a Cabrerets. Aquestes representacions de mans, datades de fa uns 25.000 anys, envolten la figura ben coneguda d'un cavall decorat amb punts. Si es mesuren les dimensions d'aquests dibuixos, fets amb plantilles d'estergí, és a dir, l'artista bufava la pintura que tenia a la mà per tal d'impregnar la pedra, i es comparen les proporcions amb la d'homes i dones europeus actuals, on dedueix que la majoria d'empremtes de mans de Peigmerle són de dones. Si comparem aquestes mans amb les de d'altres coves datades d'un període similar entre 20.000 i 30.000 anys, com les de Gargas, a la zona de Haut-Pyrénées, o Maltravieso, Extremadura, i el Castillo, de Cantàbria, veurem que també són femenines. Es tracta de mans en negatiu, fetes recolzant la mà contra la paret i envoltant el contorn de colorant. Una anàlisi dels pigments i l'examen microscòpic de la pintura, duta a terme pel Laboratori de Recerca dels Museus de França, han permès conèixer millor la manera de pintar aquestes mans. Sembla que cada mà correspon a una pintura diferent per la naturalesa del pigment utilitzat i per la seva preparació. La pintura vermella està constituïda per òxids de ferro i la d'ocre groc per goethita. Per a les mans negres de la gran paret de la primera sala, òxids de manganès formen el pigment. En canvi, el pigment de les mans negres de la sala és de carbó vegetal molt fi. D'altra banda, el mètode de deposició és diferent depenent del colorant. Projecció de colorant líquid per a les mans de la sala i les mans vermelles i ús d'un pinzell molt ample o un tros de pell per a distribuir una pintura pastosa en el cas de les mans negres de la gran paret. També és la tècnica que es va utilitzar per a aplicar el talc que dibuixa la mà blanca. D'un total de 192 mans catalogades, només 110 han pogut ser estudiades amb precisió pel que fa a la seva conformació digital. S'ha pogut determinar una vintena de combinacions. S'observa, gairebé en la meitat dels casos, el 47,3%, que tots els dits es redueixen a una sola falange, excepte el polze, que està sencer. Per contra, 17 mans són completes, un 15,5%. La gran majoria de les mans estan orientades verticalment. Hi trobem tant mans dretes com esquerres. Totes les talles hi són presents i sembla que les mans de Gargas van ser d'individus d'ambdós sexes de totes les edats, des de nadons fins a adults. El valor simbòlic de les mans està testificat per la seva presència en els imaginaris de totes les cultures i en tots els temps. Tanmateix, el codi de comunicació en el qual s'insereix ens és desconegut, però la seva capacitat comunicativa és evident, fins i tot com a signe de pertinença o de reconeixement de l'existència individual. Les mans es configuren com a element simbòlic de gran força expressiva i el seu ús deixa bona mostra d'això des del Paleolític superior fins a l'actualitat i en llocs tan allunyats geogràficament com Austràlia, Argentina o Indonèsia. Els estudis més recents apunten a l'ús d'aquestes mans símbols com a codi de comunicació tenint en compte paral·lels etnoarqueològics, com la dels caçadors boiximans. Aquest grup empra un codi de comunicació basat en postures de mans i replegament de dits que els permet comunicar-se sense fer fugir la presa durant la cacera. La hipòtesi de les dones artistes ha estat sovint invocada, però la determinació del sexe per les proporcions dels dits no és tan evident com es podria pensar. Amb tot,
un programari informàtic anomenat Caliment i desenvolupat al Centre Nacional de la Recerca Científica per Jean-Michel Chassin, està aportant dades significatives aplicat a un conjunt de pintures rupestres descobert recentment a Papuàsia, mostrant que es tracta d'empremtes de dones i que, a més, estan associades a la presència de nombrosos símbols femenins. La hipòtesi que es va confirmant sembla afirmar que aquestes pintures presents als penya-segats d'una illa estarien fetes per grups de dones vingudes en barca. I, tal com es mostra el vídeo sobre els orígens de l'art dedicat a la coalició cosmètica femenina, es confirma que les dones han tingut un gran paper en les manifestacions artístiques del Paleolític. Els i les artistes del Plistocè no es limitaren a gravar, esculpir i a pintar les superfícies rocoses, sinó que varen explotar tots els recursos tècnics que coneixien. Des d'aquesta perspectiva, cal esmentar els sistemes artístics politècnics o la combinació de gravat i pintura o de la pintura i el gravat, segons qui domini quantitativament. Per exemple, la majoria dels animals del sostre d'Altamira estan adaptats magistralment als volums naturals de la roca, atorgant un sentit escultòric a les figures al mateix temps que foren contornejats en negre i omplerts de diferents tonalitats de vermell, però alhora va utilitzar-se el gravat per a raspar i modelar la pintura, així com per a detallar determinades parts anatòmiques, com els ulls, les orelles o la cornamenta. Cal subratllar el fet de l'aprofitament de les formes naturals per a integrar-hi els motius faunístics i la pèrdua del sentit de la imatge si es dissocia la forma natural de l'aportació humana. L'artista es val de la naturalesa per a confeccionar la seva obra. Aprofita les característiques morfològiques pròpies del paisatge subterrani i només la completa o la fa visible. És com si l'animal estigués camuflat en forma de roca i sortís a la llum amb l'afegit d'uns quants traços. Passem ara a estudiar l'artista a Egipte. A l'antic Egipte no hi ha cap paraula, cap jeroglífic que sigui l'equivalent a art o a artista. Pel que fa als artesans, es podria destacar la figura de l'escultor, tot i que se'l cita entre els fusters, orfebres, terrissers i fabricants de cuirasses i d'arcs. Quin concepte es fa servir per a designar-lo? El terme és qui fa viure, qui dona vida a un objecte. De manera similar, donar forma a alguna cosa amb les mans era MS, que vol dir donar a llum. No ha d'estranyar, doncs, que el naixement d'una estàtua divina fos tan important que donava nom a tot l'any, per exemple, l'any de l'estàtua d'Anubis. El vocabulari del seu sistema jeroglífic no conté cap terme equivalent a art, ni una equivalència vàlida per a obra d'art ni per a artista. Quina era la naturalesa i la raó de ser, doncs, de l'art egipci? El paper primordial que exerceixen les imatges en totes les societats, i en particular sobre les societats mal anomenades primitives, no és tant representar un déu o una força natural, ni fixar-se en la seva aparença visual, sinó estar dotades de poders religiosos o simbòlics i estar dotades de vida. Així, després de determinats ritus, els egipcis obrien la boca i els ulls de l'estàtua perquè pogués participar de les ofrenes que es feien en una tomba o en un temple. Fins i tot, creien que les estàtues d'un déu era capaç d'expressar la seva opinió movent una part del cos, la qual cosa es feia amb l'ajuda dels sacerdots de l'oracle. Una figureta podia tenir vida per a fer el bé o el mal, segons els conjurs que es pronunciessin al seu costat. Així, les peces que sortien del taller de l'escultor mai no eren objectes inanimats. L'escultor tenia uns poders que li valien el títol del «qui fa viure». No ens ha d'estranyar, doncs, que els qui exercien una professió com la d'escultor tinguessin amb freqüència
el rang de sacerdots. Els artesans tenien com a protector Ptah, la divinitat local de la ciutat de Memfis. El seu gran sacerdot tenia el títol d'artesà major. El paper d'artesà suprem es va atribuir a una altra divinitat, Khnum, el temple principal de la qual és a Esna, a l'Alt Egipte. Segons els textos, Khnum va crear els artesans i, segons una tradició popular, hauria modelat el primer home en el seu torn de terrissaire. El dibuixant, encarregat de la tasca de passar de 3 a 2 dimensions, era el que representa una forma, on la paraula que s'empra per a forma, kadé, s'ha d'entendre en el seu sentit més ampli, és a dir, no només els contorns visibles, sinó també la naturalesa i el caràcter de l'objecte. Escultors i dibuixants, a aquests darrers se'ls anomena el que dibuixa les formes o també escriba de contorns, són els artesans per excel·lència. Després venien els pintors, que poca cosa podien fer per a millorar la feina dels dos anteriors. La distribució dels colors es va fixar molt aviat i en la pintura és estrany trobar un toc d'originalitat. Fins i tot es podria afirmar que a Egipte no hi havia la noció de pintura. Sense el dibuixant, el pintor no tenia cap funció. L'anonimat dels que van produir les obres artístiques d'Egipte és una constant que crida l'atenció, sobretot si pensem en el paper que en la seva cultura exercia el nom. La seva importància era tal que la representació d'una persona en una estàtua o en un relleu només complia la seva funció si el nom de l'individu hi apareixia a sobre o al costat. Els escultors i els dibuixants no signaven mai les seves obres. Sembla com si només tinguessin en compte el resultat final i l'esforç col·lectiu desplegat per assolir-lo, i no pas la glorificació individual de l'artista. L'artista egipci no està reconegut. És la figura del faraó o del sacerdot la que ha arribat fins a nosaltres. Eren ells qui encarregaven els treballs, mentre que l'executor de les obres romania gairebé sempre en l'anonimat. L'art egipci presenta una uniformitat notable. No és fàcil distingir a primera vista entre una estàtua del 2500 abans de la nostra era i una altra del 500 abans de la nostra era. En canvi, pràcticament tothom és capaç de reconèixer que totes dues provenen d'Egipte. Amb 3.000 anys d'expressions artístiques, mai no es va veure influenciat ni pels esdeveniments històrics ni per tendències estrangeres, més aviat tot el contrari, a excepció feta del període d'Amenhotep IV, Amenofis IV o Akhenaton. Van ser els invasors els influenciats per les expressions egípcies. Els criteris que es van fixar als començaments d'aquesta civilització es van mantenir estables. A què pot deure's aquesta uniformitat? Com concebien la seva activitat els escultors i els dissenyadors? Les seves produccions estaven molt vinculades a la manera com els egipcis veien la vida, la mort i el manteniment de l'equilibri del món. La vida formava part d'un cicle, les fases reiterades del qual, vida, mort, renaixement, es reflectien en els moviments del cosmos, sol, lluna, estrelles i en la Terra, inundació, vegetació, vida animal, així com en les creences funeràries, i tot plegat, regit i controlat pel faraó i la casta sacerdotal, és a dir, per una sòlida organització del país, un centralisme polític que exalta el poder absolut dels reis i la grandesa del seu regne. Quan s'interromp la successió regular de les dinasties, quan entren al país pobles estrangers i es desorganitza la burocràcia, observem que es produeix un clar declivi de l'activitat artística. En canvi, quan els faraons assumeixen amb fermesa la seva funció, l'art floreix i abunden les obres mestres. Cal tenir en compte, tanmateix, que els vestigis conservats, siguin escultures, pintures, relleus, provenen, en la seva majoria, de monuments funeraris. La motivació principal
d'escultors i pintors devia ser la voluntat de mantenir el món tal com l'havien conegut. I així, la uniformitat de l'art egipci procedia del principi que en aquest món els canvis no eren necessaris. L'artista era normalment un funcionari al servei de l'estat o dels temples. L'ofici era après en escoles que ensenyaven els cànons establerts i normalment passava de pares a fills. Encara que l'artista era anònim, no signava les obres i molt pocs noms han arribat fins a nosaltres. No era així per als seus contemporanis i alguns estaven altament reconeguts, com ho demostra la decoració d'algunes tombes d'artistes. Però l'artista no té independència en la seva creació i tot el que creava havia d'estar d'acord amb uns cànons, per tant, mancat d'originalitat, repetitiu. Per tal de poder complir la seva finalitat, les obres de qualsevol naturalesa havien d'estar fetes de la manera correcta. Però què significava representació correcta per als egipcis? L'obra havia de ser completa i per aconseguir-ho el dibuixant seleccionava els punts de vista més característics i després els combinava per a compondre un tot. Dit d'una altra manera, totes les parts sortints del cos es representaven de perfil. Així s'evitava que es trenquessin i podien durar eternament, mentre que per a les altres es preferia la vista frontal. Així doncs, de la cara es mostraven de perfil el front, el nas i el mentó, i s'afegia un ull amb vista frontal. Els braços i les cames es dibuixaven de perfil, amb les mans i els peus idèntics, és a dir, dues mans i peus drets o dues mans i peus esquerres. Cal esperar el regnat de Tutmosis IV, que va regnar entre 1420 i 1400 abans de la nostra era, i una data propera al 1380 abans de la nostra era, perquè es comenci a distingir la mà dreta de l'esquerra i a representar un dels peus amb quatre dits detallats a part del dit gros. El tors servia d'enllaç entre les diverses parts del cos. Les espatlles es mostraven de cara i de perfil la part situada sota el pit. El melic se situava molt a prop del contorn de l'estómac i per això fa l'efecte que es veu de tres quarts. Així, cada part del cos havia de dibuixar-se de la manera més completa possible per tal d'arribar a una composició acabada. També era important que l'estàtua representés el seu model en les millors condicions. S'havia de mostrar el personatge amb bona forma física, avançant cap a l'eternitat amb els ulls ben oberts o tranquil·lament assegut en una cadira amb gran domini de si mateix. Si una persona tenia un defecte físic, no es reflectia en la figura, ja que d'aquesta manera no l'acompanyaria en la seva vida futura. Per tant, només tenim representacions d'homes i de dones idealitzats. La manera de treballar seguia el procés següent. Primer, es quadriculava la superfície que es volia decorar. El tema el determinava la mida i la situació del mur. Tot seguit, es traçaven les figures a tinta. Després, els escultors agafaven el relleu. Si es volia una pintura, s'aplicava sobre tota la superfície el color de fons en una capa prima prou tènue per a no amagar l'esbós anterior. A continuació, es repassaven els contorns abans d'aplicar els colors adequats a les figures. A cada element de la composició corresponia un color, el mateix en tot el conjunt. I finalment, s'acabava amb els detalls. Quan els escultors havien acabat d'enfondir els contorns, era el torn dels pintors. Quan arribava un bloc de pedra al taller d'escultura, la primera operació consistia a dividir les superfícies planes en una quadrícula regular per a establir les proporcions bàsiques de les figures. Igual que els murs d'una tomba o un temple, el cap ocupava un determinat nombre de quadrats, un altre el cos, i així successivament. Es dibuixava el personatge en aquest entramat, esbossant-lo de perfil en dues cares del bloc, mentre que a la cara anterior
estressava la seva vista frontal. Eliminant la pedra sobrant a cada cara del bloc, l'escultor arribava a combinar les diferents representacions i a culminar l'obra. Aquest mètode imposava uns límits estrictes. No es podia tallar una figura d'acord amb un eix corbat o tort. Per això les estàtues fan la impressió d'estar fixades a un pilar amb certa rigidesa. No obstant això, en les representacions del cos humà s'observen variacions en la posició de les cames i els braços, de manera que les figures rares vegades són totalment simètriques. Pel que fa al color, les escultures que coneixem han perdut gairebé tota la seva pintura, materials com la calcària blanca, el gres daurat i el granit vermell o negre tenen avui en dia els seus tons naturals, però originalment la calcària i el gres, potser fins i tot el granit vermell, estaven recoberts de pigments. Els relleus de les tombes i els temples es pintaven de colors vius, però aquests tendien a empal·ladir ja que la superfície no es preparava amb tanta cura com la de les pintures que sobre el guix han conservat la seva brillantor original. Els egipcis utilitzaven un nombre limitat de pigments, que poques vegades barrejaven per a obtenir-ne matisos. A part del negre i el blanc, treballaven amb el vermell, el groc, el blau, el verd i el rosa. De vegades hi ha ataronjat i gris. Els elements de base eren minerals naturals o pigments derivats. Era fàcil obtenir el negre del sutge i el blanc de la pols de guix o de calç. El vermell i l'ocre groguenc venien del desert, on encara poden trobar-se actualment, de l'interior dels pilots de sorra dura. També s'empraven l'òxid de ferro i l'orpiment. El rosa s'aconseguia barrejant vermell i blanc. El blau s'obtenia de la malaquita procedent del Sinaí o del desert oriental. La malaquita era també el component principal del pigment verd. El blau i el verd eren els colors més difícils de preparar. Com a aglutinant, s'emprava l'aigua, sola o barrejada amb goma. Els pigments s'aplicaven sobre la superfície seca d'acord amb una tècnica comparable a la del guaix modern. Els colors es distribuïen d'acord amb una classificació establerta des de l'imperi antic i que es va mantenir pràcticament inalterada durant tota la civilització faraònica. El vermell era el color del cos humà masculí i també de la fusta, el coure, el granit, la ceràmica, el desert, el déu Set i els teixits. I el groc servia per al cos femení, l'or, les fibres, el sol i els tèxtils. Se solia fer servir el blanc per als teixits, la plata, la calcària o el gres pintat i per al pa. El negre era el color de les matèries d'origen animal, com els cabells, el cuir o els ulls, i de vegades l'aigua i el llim i, per tant, de la fertilitat. El verd designava les fibres i altres matèries vegetals i s'associava a la fecunditat. El cos d'Osiris, associat amb el més enllà, però també amb la vegetació, es representa precisament de color verd. Mentre que el blau fosc era el color de la terra i els objectes de terrissa i el blau clar, el del cel i l'aigua. Un cop determinats els diversos elements d'una decoració mural, només faltava distribuir-los per l'espai disponible de la tomba o del temple. El més habitual era decorar la superfície sencera col·locant les figures en fileres horitzontals, distribució probablement heretada de la divisió dels camps de conreu. El protagonista de l'escena se'l representa a una escala més gran que la dels altres. La mida indica la condició. Una divinitat és més gran o igual que el faraó. El sobirà és més gran que els altres éssers humans. L'amo de la tomba més gran que els seus servents i més gran o igual que la seva dona. Aquesta idea acostuma a plasmar el personatge més important assegut mentre que el de menor rang està dret, amb les cares de tots dos a la mateixa alçària.
El caràcter simbòlic de les pintures es palesa, per exemple, en una escena funerària típica que mostra el titular de la tomba pescant i caçant a la Maresma, que fa referència al Renaixement. El peix, o amb més freqüència els dos peixos que invariablement apareixen clavats a l'arpó del pescador, són tilàpies, nom genèric d'un grup de peixos d'origen africà que tenen el curiós costum d'empassar-se les seves cries en les situacions de perill per a regurgitar-les un cop recuperada la tranquil·litat. Aquest fet es va convertir en una metàfora perfecta del desig de vida eterna dels egipcis. Passem ara a Grècia. La noció d'art deriva del llatí, com hem dit, ars, i del grec techne, termes que es refereixen a qualsevol habilitat humana, tant muntar a cavall com escriure versos, apedaçar sabates, pintar atuells o governar. Segons les antigues maneres de pensar, l'oposat a l'art humà no és l'artesania, sinó la natura. Els antics grecs no tenien una paraula per al que nosaltres anomenem belles arts. Ni grecs ni romans tenien una categoria d'art. La paraula que sovint traduïm per art era techne, la qual, igual que l'ars romana, incluïa moltes coses que avui dia anomenaríem ofici. Techne ars incluïa coses tan diverses com la fusteria i la poesia, la fabricació de vestits i la medicina, l'escultura i l'hípica. De fet, techne i ars no es referien tant a una classe d'objectes com a la capacitat o destresa humana de fer-los o executar-los. En el món grec es dona molta importància a la visió. El terme idea tradueix la paraula grega eidos, que també es pot traduir per forma, i té relació directa amb el significat d'allò que es veu, allò que es pot veure. L'Odissea, per exemple, comença amb un heroi que va veure ciutats de molts homes i va conèixer la seva manera de pensar, Odissea 1-2. També Heròdot, a l'inici d'història, explica la història de Candaules i Giges que gira al voltant del poder de la visió, la secreta contemplació del cos d'una dona. La gent confia menys en l'oïda que en els ulls. Ambdós autors intensifiquen i amplien la visió del món del seu públic. La visió domina l'escena culminant de la Ilíada i l'Odissea. A la Ilíada, Príam i Aquil·les intercanvien mirades plenes d'admiració. A l'Odissea, el reconeixement entre Ulisses i Penèlope té lloc mitjançant un delicat joc de mirades. El pensament grec considera la visió com l'àmbit primari del coneixement i fins i tot de l'emoció. L'ull és el lloc del desig. El subjecte que coneix es construeix com algú que veu. El que és desconegut és també allò no vist. Les dues tragèdies dedicades a Èdip per Sòfocles estan construïdes al voltant de la següent equació. Coneixement és visió, com ceguesa és ignorància. Per això, Èdip s'arrenca els ulls, no vol veure, és a dir, no vol saber. Per a Plató, conèixer el món suprasensible de les formes és tenir una visió del món etern que està per damunt dels fenòmens terrenals i canviants. Per als físics jònics del segle VI i V abans de la nostra era, des d'Anaximandres a Anaxàgores i Demòcrit, el món esdevé un espectacle, una visió d'ordre entès a partir de l'aplicació sistemàtica de la raó, procés pel qual fan servir el verb theorein, teoria en grec, de la qual deriva la paraula teoria, i teatre significa contemplació, especulació. De theorein, considerar, especular, mirar, contemplar, o bé de theoros, espectador, expressa l'estat de ser un espectador. Tant teoria en grec com contemplatio en llatí principalment significava veure les coses, tant amb els ulls o amb la ment. Pel que fa a la situació de l'artista artesà a Grècia i a Roma, se n'han donat visions contradictòries. D'una banda, Bucer
Steiser i Bianchi Bandinelli, opinen que els artesans ocupaven un lloc molt baix a l'escala i la consideració social. D'una altra, Guarducci, Philip i Lotte han revaloritzat el paper social de l'artesà grec. A l'època homèrica, els artesans provenien de fora de Grècia, de Sidó, Xipre, Fenícia, Cària, i eren el resultat de les ràtzies que els grecs feien en aquestes terres. A l'Odissea, els demiurgoi són equiparats amb els metges, aedes i fusters, i es diu que vagabundejaven d'un lloc a un altre. Sembla, doncs, que l'ofici d'artesà es caracteritzava per l'escassa consideració, la dependència econòmica, la difícil situació jurídica i les inestables relacions entre l'artesà i l'opinió pública. Amb tot, la seva situació va millorar amb els tirans, els pisistràtides del 561 al 510 abans de la nostra era, ja que aquests van dur a terme grans obres de propaganda política o religiosa per al seu govern, i els artesans van començar a signar les seves obres i van aparèixer especialistes. D'artesans coneguts tenim Butades de Sició, Teodor, fill de Telectes, actiu al 560 abans de la nostra era, Sòfilos, Clíties, Argòtim, Exèquies, Antenor i Críties, tots al voltant del segle 5-6 abans de la nostra era. Durant l'època clàssica, segle 5 i 4 abans de la nostra era, fortament aristocràtica, els artesans es van veure parcialment privats dels seus drets, tot i que alguns van arribar a fer-se rics i altres van aconseguir un cert renom. En un epigrama de Simònides del 467 abans de la nostra era, l'escultor Argesilau es glorieja d'haver rebut 200 dracmes per una estàtua d'Àrtemis a Paros, xifra que tot just cobria les despeses de la vida d'una família modesta durant un any. Fídies i els 10 escultors que treballaven amb ell rebien tots plegats una paga menor que la que cobrava el sofista Protàgores. Els ingressos dels escultors donaven només per a viure. La situació dels arquitectes era millor, igual que la dels pintors, com Feusis, cap al 455 o 400 abans de la nostra era, i Parrassi, actiu entre el 440 i el 347. Tanmateix, en l'època de Pèricles, Fídies va aconseguir riquesa i prestigi, i ho sabem per les visites de les dames de l'alta societat al seu taller. Praxíteles, cap al 400 i 320, pertanyia a una bona família i era ric, igual que Cefisòdot, el jove, fill de Praxíteles. Plató va fer un judici pejoratiu sobre la professió d'artesà, judici que prové d'un filòsof que menyspreava els oficis manuals. La societat aristocràtica grega no valorava el treball artesanal, però sí les obres que produïen. Malgrat aquesta opinió negativa, sembla que a la Grècia clàssica hi havia artesans ben retribuïts i reconeguts, tot i que la situació econòmica i social de la majoria dels artesans era força modesta. Claude Mosé es planteja la situació de l'artesà a Grècia, tot recordant el paràgraf que Xenofon, en el seu Econòmic, posa en boca de Sòcrates. Els oficis anomenats artesanals, banausoi en grec, estan desacreditats i és molt natural que siguin molt menyspreats a les ciutats. Arruïnen el cos dels obrers que els exerceixen i dels que els dirigeixen, obligant-los a menar una vida casolana asseguts a l'ombra del seu taller i fins i tot a passar tot el dia al costat del foc. Els cossos, d'aquesta manera, s'estoven. Les ànimes es fan també més fluixes. Sobretot, aquests oficis, anomenats d'artesans, no els deixen gens de temps lliure per a ocupar-se també dels seus amics i de la ciutat. De manera que aquesta gent apareixen com individus mesquins, tant en relació amb els amics o pel que fa a la defensa de les seves respectives pàtries. Per això, en algunes ciutats, sobretot en les que passen per bel·licoses, s'arriba a prohibir a tots els ciutadans
els oficis d'artesans. Xenofont es referia només a Esparta o expressava la ideologia de les elites aristocràtiques. Recordem que Aristòtil va negar als artesans la ciutadania a la ciutat ideal, tot i que acceptava l'existència d'artesan a la ciutat oligàrquica. Demòstenes, el pare del qual tenia una fàbrica de ganivets en la qual treballaven 30 esclaus, no sembla que valorés gaire l'ofici d'artesà, ja que li retreu a Esquines que el seu germà ho fos. A l'època helenística, inaugurada per Alexandre el Gran, 356 al 323 abans de la nostra era, la situació dels artesans va canviar molt. En primer lloc, es va donar una mescla d'elements grecs i orientals que va caracteritzar l'art helenístic. En segon lloc, va aparèixer una iconografia règia que afavoria la situació social de l'artesà. Fins aleshores, els artesans depenien dels encàrrecs de la polis i dels grans santuaris. Ara s'hi afegien els retrats de l'emperador, el creador dels quals fou Lisip de Sició, cap al 390-310 abans de la nostra era, a qui Alexandre el Gran va nomenar escultor de cort i l'únic que el podia retratar, iniciant-se d'aquesta manera la iconografia règia oficial. En pintura, l'exclusiva de retratar Alexandre la va tenir Apelles de Colofó, del segle IV abans de la nostra era, i en monedes, Pirgoteles. Tots tres devien estar molt ben pagats. Cal subratllar l'escola d'escultors que tenia Lisip, ja que aporta informació sobre la manera de treballar dels tallers dels mestres. Lisip produïa un determinat tipus i el seu taller produïa una certa quantitat de versions en diferents escales per tal d'atendre la demanda. Aquesta relació tan pròxima amb l'emperador degué repercutir en la situació social i econòmica dels artesans. Apelles va pintar Alexandre, ja divinitzat, com Zeus Keraunophoros, és a dir, el portador de tempesta. És a dir, el retrat esdevingué un mitjà de propaganda política, en aquest cas de la divinització del rei, ja expressada per l'oracle Livi de Siua, que va dir a Alexandre que era fill de Zeus Amon. Sens dubte, el rei indicava als retratistes com volia ser retratat i quina faceta política, religiosa o guerrera havien de destacar. Tots aquests retrats eren oficials, per encàrrec, concebuts com a pura propaganda política. A partir del segle IV abans de la nostra era, varen aparèixer els retrats dels monarques helenístics a les monedes i aquestes esdevingueren un vehicle de propagació de les gestes, la política, la personalitat dels reis, la religió i la divinització. Per mitjà de les monedes es pot seguir la situació política, social, religiosa i cultural de cada moment, malgrat fossin els monarques els qui indicaven els aspectes que els artesans havien de remarcar. Un exemple clar el trobem a partir del 336 abans de la nostra era, quan Alexandre va fer encunyar una moneda en la qual, a l'envers, apareixia el cap d'Hèracles, de qui descendia la monarquia macedònia, i al revers, Zeus assegut amb l'àguila i el sceptre. En el primer moment, Hèracles simbolitzava Alexandre i Zeus com a pare d'Hèracles. Era el darrer avantpassat de la monarquia. Però, a partir del 325 abans de la nostra era, Alexandre ja era el fill de Zeus, atès que s'havia substituït el cap d'Hèracles pel d'Alexandre. Si a l'inici de l'hel·lenisme, escultors, pintors i encunyadors de monedes van assolir un cert estatus social, sense sortir de la categoria d'artesans, no devia passar el mateix amb els musivaris que dissenyaren i construïren excel·lents mosaics. Eren artesans que coneixien bé la tradició clàssica, però romangueren en els estrats baixos de la societat. Al començament de l'hel·lenisme, els escultors d'Atenes van crear el retrat psicològic, la qual cosa ens indica que aquests artesans captaven la personalitat de l'autor. No eren simples copistes dels trets físics. Aquests retrats s'inicien amb el Demòstenes de Polieutos,
al voltant del 280 abans de la nostra era, que expressa bé la preocupació de l'home polític davant els greus problemes de la seva pàtria. El segueixen una esplèndida galeria de retrats com els de l'orador Hipèrides, de començaments del segle III abans de la nostra era, moment en què també apareixen els primers retrats de pensadors com els d'Epicur, de Zenó o de Crisip. La majoria dels intel·lectuals de l'època hel·lenística tenen el seu corresponent retrat, la qual cosa indica que els pensadors, els deixebles i, en algun cas, les ciutats mateixes encarregaven aquests retrats que devien ser cars. Aquests retrats s'havien de fer amb l'interessat posant. Ni Plató, ni Aristòtil, ni en general la societat grega consideraven que la pintura, l'escultura, l'arquitectura, la poesia i la música pertanyessin a una categoria única i determinada. Aristòtil creia que l'artista artesà prenia una matèria en brut, un personatge o el cuir, i usava una sèrie d'idees i procediments, la trama o la forma d'una sabata, per a produir alguna cosa, una tragèdia o unes sabates. Aristòtil no indica enlloc que pensés que la seva manera d'actuar fos diferent de la d'altres arts. Ni art ni artista, tal com avui fem servir aquestes paraules, són traduïbles al grec arcaic o clàssic. El que més crida l'atenció en l'antiga concepció grega de l'artesà-artista és l'absència del modern èmfasi en la imaginació, l'originalitat i l'autonomia. En general, la imaginació i la innovació eren apreciades com a part de l'ofici quan es tractava de produir alguna cosa amb un propòsit determinat, però no tenien aquest sentit que tenen en temps moderns. Hi havia gran admiració pels èxits del naturalisme grec en pintura i escultura dels segles IV i V abans de la nostra era, però la major part dels pintors i escultors eren vistos com a treballadors manuals. Plutarc afirmava que cap aristòcrata de talent, després d'admirar el cèlebre Zeus de Fídies, voldria ser Fídies. Passem ara a Roma. L'única classificació general de les arts al món antic que s'assembla de manera significativa a les idees modernes és la divisió tardo-hel·lenística i romana entre arts liberals i arts vulgars o servils. Les arts vulgars són les que feien intervenir el treball físic o el pagament, mentre que les arts lliures eren les intel·lectuals, apropiades per a les persones de llinatge i cultivades. Tot i que la categoria de les arts liberals no era rígida, hi estaven incloses les arts verbals, com la gramàtica, la retòrica, la dialèctica i les arts matemàtiques, que són aritmètica, astronomia, geometria i música. En general, la poesia es considerava una subdivisió de la gramàtica o de la retòrica, mentre que la música estava inclosa en aquest grup a causa de la funció educativa i de la naturalesa matemàtica, d'acord amb la tradició pitagòrica que afirmava l'harmonia entre la vuitena, l'ànima i el cosmos. La destresa o l'habilitat de cantar o d'executar un instrument només eren considerades arts liberals quan formaven part de l'educació o l'esplai de la classe alta. Pel que fa a la concepció antiga d'artista, està molt més a prop de la nostra idea de l'home d'oficis que dels nostres moderns ideals d'independència i d'originalitat. En pintura i en escultura, igual que en fusteria i en navegació o vela, l'artesà artista grec o romà havia de combinar una capacitat intel·lectual per a captar principis amb un coneixement pràctic i una certa destresa. Des d'Hipòcrates fins a Ciceró, els autors distingien entre arts productives, com la construcció dels vaixells o l'escultura, en les quals el realitzador podia garantir que feia un producte satisfactori, i arts d'execució, com la medicina o la retòrica, on tant el coneixement com el resultat eren menys certs.
Els artesans ocupaven un lloc baix en la societat romana. El seu estatus social no devia ser diferent dels metges i pedagogs grecs, que varen emigrar forçosament a Itàlia i que solien ser esclaus, malgrat que a les seves ciutats d'origen fossin persones cultes. Les elites romanes menyspreaven tot el que tingués relació amb l'artesà i el treball assalariat. Per a Ciceró, el taller no és compatible amb la condició d'home lliure. Per a Sèneca, les tasques d'un artesà són vils i vulgars i no tenen res a veure amb les veritables qualitats humanes. Però, al mateix temps, ens crida l'atenció la immensa quantitat de manufactures realitzades, intercanviades i consumides en el món romà. Cal, doncs, reconèixer que allò que produeix i ofereix l'artesà ocupa un lloc que no es pot copsar si únicament es té en compte el que opinen les elites. Si bé és relativament fàcil conèixer o estudiar els productes artesanals del món romà, és difícil conèixer l'artesà romà i el seu comportament, el seu estatus. La definició de l'artesà romà és difícil. El problema s'origina perquè la paraula ars i els seus derivats s'apliquen tant als més elevats coneixements com a les pràctiques més prosaiques i engloben l'artesanat, la tècnica i l'art. Per als romans, el tall bàsic no se situa entre activitats intel·lectuals i activitats manuals, sinó entre ocupacions que tendeixen únicament al plaer de l'esperit i les que són utilitàries, entre arts liberals, dignes d'un home lliure, com les matemàtiques, la retòrica o la filosofia, i totes les altres, des dels oficis manuals fins a la medicina o l'arquitectura. El vocabulari llatí és sovint ambigu. Per exemple, la paraula bestiarius pot designar un artesà de la confecció o un mercader de vestits, o un servent que s'encarregui de vigilar i mantenir la roba del seu amo. La diferència entre un artesà i un servent és força artificial, atès que ens trobem en una societat on molts productes artesanals es fabriquen a la domus i a les villes. L'artesà es confon sovint amb el comerciant, ja que també ven el producte que ha fabricat. Aquest fet dona certa independència als artesans i els posa en contacte permanent amb la vida ciutadana. Els artesans romans no sempre frueixen d'autonomia i iniciativa. Una primera línia de separació radica en la seva condició jurídica. Pot ser lliure de naixement i, en aquest cas, ser amo o assalariat, mercenarius, lliber o esclau. Només és cert, en part, que els artesans són majoritàriament esclaus o lliberts. El que pot ser cert per a la Roma del segle I abans de la nostra era pot no ser-ho durant els dos segles anteriors o els quatre posteriors. Allò que pot ser cert per a la Itàlia d'inicis de l'imperi pot no ser-ho per a la Gàlia del mateix període. Recordem que el món romà abraça uns 1.000 anys i un territori que s'estén per mitja Europa, el nord d'Àfrica i el Pròxim Orient. Durant la conquesta de Grècia, Roma va expoliar-ne el patrimoni artístic, la qual cosa reflecteix l'alta consideració que es tenia de l'art grec. El saqueig artístic va començar amb Marcel l'any 212 abans de la nostra era amb la conquesta de Siracusa. Fabi Màxim es va endur a Roma l'Heracles de Lisip i Escipió va traslladar a Roma 34 estàtues d'Àsia Menor. Nobilior va portar a la capital de l'imperi, procedents d'Etòlia, Ambràcia i Epir, el 187 abans de la nostra era, 285 estàtues de bronze i 230 de marbre que havien pertangut a la col·lecció privada del rei Pirros. Dada molt interessant sobre l'existència de col·leccions privades règies. Luci Emili Paulus, després de la seva victòria de Macedònia el 167 abans de la nostra era, va exhibir durant el seu triomf 250 carros plens d'estàtues i de pintures i es va endur a Roma el pintor Metròdoros.
Entre les obres enviades a Itàlia hi ha obres de Fídies i de Lisip. Metel, l'any 146 abans de la nostra era, va portar, a més d'obres d'art de Macedònia, els escultors Dionísios, Policles i Timarquides, que van treballar en el Porticus Metelli, i l'arquitecte Ormodoros. Aquest mateix any, el destructor de Corint, Mummius, va omplir Roma d'estàtues gregues, segons ens comenta Plini. Un bon representant de l'altíssim interès de les altes capes socials per l'art grec és el governador de Sicília, Verres, l'actuació rapinyaire del qual coneixem bé per les berrines de Ciceró. Una dada interessant és que la mateixa noblesa de Roma va arribar a exercir l'ofici d'artesà. El fill de Luci Emili Paulus, de nom Metròdoros, va pintar l'èxit del seu pare que es va exhibir el dia del triomf. Però aquest cas és rar, ja que l'aristocràcia romana menyspreava els artesans i els comerciants. Roma aviat es va acostumar a encarregar les obres principals que s'aixecaven a la ciutat a artesans grecs. Diògenes d'Atenes va treballar en el Panteó d'Agripa. L'interès de la noblesa romana per les obres d'art gregues explica l'aparició dels tallers de copistes que van funcionar principalment a Atenes, però que també van treballar a Milet, Priene i Efes. És un fenomen que va començar al final de la República Romana. Només es conserva el nom d'un copista llatí, Sossitius Cerdo, que va viure a la fi de la República i que era llibert de Marc, la qual cosa indica que aquests copistes eren de baixa extracció social. El cristianisme va revaloritzar el treball manual. Pau de Tars, una de les figures rellevants del cristianisme naixent, era artesà. Per als romans, el veritable autor d'una obra d'art no era qui l'havia modelat o qui l'havia aixecat. Era el personatge que les havia desitjat i les havia finançat i qui havia imposat els seus gustos i criteris, el comitent o comanditari. És per això que parlem de la columna de Marc Aureli o de l'art de Constantí, dels quals ignorem els autors materials. Sigui quin sigui el seu talent, l'artífex queda sempre com l'agent executor al servei d'un client. Artista o artesà, ens preguntem. En general, per als romans, totes les arts eren oficis, i Sèneca afirmava que per res del món posaria la pintura entre les arts liberals. Però, durant alguns períodes, com en l'època d'August, del 63 abans de la nostra era al 14 de la nostra era, es va revaloritzar la dignitat professional de l'artesà, en part gràcies al context històric, pau civil després d'un llarg període de sagnants disturbis, un fort poder central que genera una estètica oficial, un augment del poder adquisitiu de les classes mitjanes, etc. Es fa encara més difícil pensar en l'artesania romana des d'un punt de vista femení. En la seva gran majoria, les dones vinculades a l'artesania se situen o bé en el nivell més baix, com a treballadores a preu fet, o bé són grans dames condemnades a mantenir-se ocultes. Per les dades que tenim, l'artesanat femení se centra en el tèxtil, en particular com a teixidores de llana. Disposar de mà d'obra qualificada a l'antiga Roma era un problema constant. Normalment, sota la tutela d'un mestre, un artesà aprenia el seu ofici. Però quan durant les grans conquestes de finals de la República arriben a Roma masses d'esclaus sense cap qualificació, sorgeix el problema de la formació de la mà d'obra. Una solució, només a l'abast de les cases més riques, com la del general i polític Marc Licini Cras, consistia a formar un mateix els especialistes que necessitava. Per la seva situació precària, tendien a agrupar-se topogràficament per afinitats, és a dir, per oficis, fenomen que també es produeix a Grècia, als socs àrabs i a les ciutats medievals, perquè l'artesà se sent segur en la unió. Agrupant-se, poden fer sentir la seva veu. Els col·legia,
en són la manifestació més clara. Pertany a una societat, és per al romà d'humil origen i en particular per l'artesà el millor mitjà de sentir-se algú. El que la majoria dels antics admiraven dels pintors i els escultors era la seva habilitat per a produir obres prou convincents en termes de semblança. Encara que hi ha passatges a les obres de Plini i de Ciceró en les quals es mostra un gran respecte pels pintors i els escultors, en general es mantenia un profund prejudici aristocràtic contra el treball manual, sobretot si es feia per diners, per molt intel·ligent, hàbil o inspirat que fos. I finalment entrem en el món medieval. A l'època medieval, el terme artista solia reservar-se als qui estudiaven o practicaven les arts liberals, mentre que una persona dedicada a la producció o a l'execució d'alguna de les moltes arts mecàniques era anomenada artífex. Termes com pintor, escultor i arquitecte no tenien el sentit que els donem actualment. El pintor medieval era, sobretot, un artífex de la decoració que cobria per encàrrec les parets de les esglésies, els edificis públics i les cases dels rics i pintava mobles, banderes, escuts, etc. Els pintors pertanyien a la confraria dels droguers, ja que es fabricaven els seus pigments, els escultors a la dels orfebres i els arquitectes a la dels picapedrers. Només al final del segle XIII, a la crònica de Salimbene, la paraula artista farà referència a una persona dotada d'una capacitat tècnica especial. Si no estem segurs de quina era la posició dels artistes en el món clàssic, encara ho estem menys pel que fa al món medieval. La crisi del món antic va comportar violentes alteracions en l'estructura del camp artístic. Van desaparèixer els rics col·leccionistes, la producció va disminuir i fins i tot van desaparèixer els que havien estat importants centres artístics. Van canviar els clients i també es modificaren funcions i concepcions de l'obra d'art. Les imatges suscitaven sospites perquè, tradicionalment, havien estat lligades al món i a la cultura dels gentils amb el perill subjacent de la idolatria. A poc es van posar al servei de l'Església, dels seus programes de redempció i salvació, fins a ser considerades com un substitutiu de la lectura per als que no sabien llegir. La majoria dels artífexs medievals treballaven per a patrons que solien especificar el contingut, el disseny general i els materials dels encàrrecs. A més, l'artífex medieval assumia els encàrrecs no com a individu, sinó com a membre d'un taller on es distribuïen els diferents aspectes del treball. A l'edat mitjana, la personalitat creativa no interessava prou perquè valgués la pena insistir en una distinció terminològica entre qui encarregava l'obra i l'artista. L'artífex, tal com afirma Sant Bonaventura, era un faedor, no un creador. Déu crea la naturalesa del no-res. La naturalesa actualitza la potència. L'artífex es limita a modificar el que la naturalesa ha actualitzat. No podem projectar al passat les concepcions modernes sobre l'art i els artistes. El mite popular fa referència a l'anonimat dels artesans. Hom sol creure que els escultors i vidriers de les catedrals treballaven només per a la glòria de Déu i mai no signaven els seus treballs. Tenim, però, moltes signatures i proves que molts ebenistes i pintors fruïen pel cap baix a les seves regions d'una reconeguda reputació. Aquestes firmes tenien a veure amb la maestria en l'ofici i amb la innovació, i no tant amb les nostres nocions de creativitat i originalitat. Les inscripcions en firmes d'artistes abunden al llarg del segle XII, sobretot a Itàlia, però també a França i a Alemanya. L'artesà artista medieval no era ni l'anònim artesà dels romàntics ni el modern artista individualista.
Si deixem de banda algun cas aïllat, el concepte modern d'artista, així com el seu oposat de mer artesà, són inapropiats per a categoritzar aquest grup heterogeni de productors. Per això parlem d'artesans artistes. De la mateixa manera que a l'edat mitjana no hi havia cap divisió categòrica entre artistes i artesans, tampoc no hi havia una divisió estricta en termes de gènere en la producció artística. Pocs oficis eren practicats només per homes o per dones. La causa rau en el fet que gran part de la producció quedava a càrrec dels ordes religiosos. Els manuscrits il·lustrats, els brodats, la poesia religiosa, les partitures musicals provenien dels convents religiosos tant masculins com femenins. Pel que fa a la producció secular, les dones pintaven, teixien, tallaven fusta i cosien, igual que els homes als tallers familiars. No parlem d'igualtat, sinó del fet que encara no s'havia produït la separació entre el que és públic i el que és privat. Les dones medievals no només eren mestres, sabaters, formers, ferrers, orfebres, pintors i brodadors, sinó que sovint pertanyien a confraries i gremis. Pintura i escultura pertanyien a l'univers de l'ofici, no al de l'art. Això, entre d'altres coses, significava que els nobles no el podien exercir, els hauria exposat a la degradació, i els burgesos tampoc, els hauria deshonrat. A més, un ofici només es podia exercir legalment en el marc d'un gremi, d'una corporació. A París, el dels escultors, pintors i tallistes d'imatges havia estat creat el 1121. L'existència d'un gremi implicava un cert nombre d'obligacions, un dret d'entrada que calia pagar en diners i demostrar un saber fer, i un cert control de l'activitat i de les obligacions d'assistència mútua. En contrapartida, permetia gestionar els interessos col·lectius, regular la competència, controlar la formació dels aprenents, així com l'accés dels mestres a la pràctica i conformitat dels usos i assegurava un mínim de protecció social, sobretot per mitjà de les confraries. La dels pintors, per exemple, posada sota la protecció de Sant Lluc. El treball artesanal implicava un aprenentatge específic realitzat al taller de mestre a aprenent per la pràctica i la imitació directa amb l'objectiu d'assolir una habilitat tècnica mitjançant la incorporació del saber fer i acabava amb la producció d'una obra mestra que donava dret a l'admissió com a mestre, és a dir, el ple exercici de l'ofici en nom propi amb el seu taller, cosa que li permetia formar futurs artesans. Aquest sistema de reproducció pràctica de les competències de generació en generació deixava molt poc lloc a la innovació, que per això estava molt poc valorada. La qualitat la donava l'habilitat de reproduir els sabers fer anteriors certificats, no per referència a un autor, sinó pel seu caràcter col·lectiu, anònim. La comercialització de l'activitat podia exercir-se o bé directament a la botiga-taller on es fabricava la mercaderia, o bé mitjançant les comandes d'una clientela privada o d'institucions religioses o laiques. El cas més prestigiós, però alhora el més rar, era el mecenatge que instaurava una relació privilegiada entre un príncep o un alt funcionari i un artesà. En tots els casos, l'artesà no tenia cap autoritat sobre els seus clients ni podia imposar el seu criteri o les seves concepcions. Era el client qui manava, fins al punt que era considerat com l'autor de l'obra. L'artesanat es definia, sobretot, per un treball manual a canvi d'un pagament, en oposició amb les arts liberals, considerades com de naturalesa intel·lectual, on la remuneració no era ni obligatòria ni determinada de manera estable. Pel que fa a la remuneració d'un artista, tenim un conveni entre Girardus, abat de Saint-Aubin d'Angers, i un tal Fulco, pintor, que es compromet
a decorar tot el monestir seguint els temes que li seran indicats i a fer els vitralls. Un cop complertes aquestes condicions, Fulco esdevindrà germà llec i l'abat i el monestir li concediran en feu una vinya i una casa de les quals podrà fruir mentre visqui, però que després de la seva mort tornaran al monestir tret que tingui un fill que practiqui l'art patern. Els germans llecs són els membres d'un ordre religiós que s'ocupen de les labors manuals i dels assumptes seculars d'un monestir per tal de permetre la plena vida contemplativa dels monjos del cor. Tenen com a funció el suport pràctic en la gestió de tallers, granges, cuines i altres dependències del monestir, per tal de deixar llibertat als monjos de cor per a pregar i estudiar. No obstant això, els germans llecs també són monjos i dediquen una part important del dia a pregar. Així com els monjos de cor han de passar part del seu dia en tasques manuals, encara que en diverses proporcions, també hi ha el cas del llombard Raimundus, que es compromet amb el bisbe d'Urgell a acabar en 7 anys l'església de la Mare de Déu i que rebrà a canvi una renda vitalícia, l'import de la qual serà el de la prebenda d'un canonge. Després de 7 anys, si l'obra està acabada, Raimundus quedarà lliure per a fer el que vulgui amb els diners que hagi guanyat. Alguns artistes tingueren la possibilitat de guanyar prou per a convertir-se en donants d'obres d'art. És el cas de Godefroy d'Huy, que va oferir a mitjan segle XII a l'església de Neufmoustiers un reliquiari amb una relíquia del baptista que havia rebut del bisbe de Sidó, o el de Gerlacus, pintor de vitralls, que en el mateix període va donar a l'abadia d'Arnstein de l'An una valuosa vidriera amb històries de Moisès. En aquesta època, les obres d'art es feien a lloança i glòria del Senyor Jesús, però d'una manera directa o indirecta, els artistes ja començaven a cercar l'honor, el reconeixement. Dos benedictins del segle XII, Teòfil i l'abat Sigge, de Saint-Denis, afirmaven que l'art és diví, i els artistes, insistia Teòfil en el seu De diversis artibus, de la primera meitat del segle XII, són hereus de la saviesa i de la prudència divines, de la capacitat creadora de Déu. Deia, els he emplenat de l'Esperit de Déu de saviesa d'enteniment. Fins i tot s'arribava a establir un paral·lelisme entre els 7 dons de l'Esperit Sant i els dons pràctics que Déu ha concedit a l'artista. Contra un pensament bastant generalitzat que considera els artistes medievals com serfs apoquits, existeix un altre corrent d'opinió contemporani que els situa en un lloc molt més elevat i considerat. Els textos de l'època, el segle XII al XV, si més no, empraven sovint adjectius laudatoris envers arquitectes, escultors, pintors, miniaturistes i orfebres, els quals podien arribar a ser considerats famosos, egregios, ingenioses, òptimos, mirabilis, exquisitus i subtilíssimus, entre d'altres epítets. És cert que això es referia a algunes figures eminents, per exemple, l'arquitecte francès Lanfredi, el gran orfebre i moneder llemosí Sant Eligi o Sant Eloi, o el miniaturista anglès Edwinus, o el lloat escultor italià Guglielmo, autor dels relleus de la rica façana de la catedral de Mòdena. Però possiblement es tindria, i de fet es té, una nòmina molt més extensa si s'haguessin conservat més documents o fonts literàries de la llarga edat mitjana. En qualsevol cas, però, són suficients per a certificar un acceptable reconeixement i admiració social en nombrosos artistes medievals. A Catalunya, per exemple, cal reconèixer una clara noció d'autovaloració i de consciència professional en un autor com Arnau Gatell, el qual, al començament del segle XII, en deixà constància escrita al pilar nord-oriental del claustre de Sant Cugat del Vallès. Gatell, aquí, s'autorepresentà en un capitell d'escultor assegut al seu tamboret amb el cisell en una mà i la maça a l'altra,
però a la mateixa vora s'observa una altiva i quasi insòlita inscripció. Ec es Arnalli, escultoris, forma catelli, qui claustrum talle construxit perpetuale. Aquesta és la imatge de l'escultor Arnau Gatell que va construir aquest claustre per a la posteritat. On queda, per tant, el sentit despectiu de l'artista que tant ha planat en diverses valoracions historiogràfiques i socials sobre l'art medieval?